escollit com a president del Parlament de Catalunya el molt honorable senyor Josep Rull. La mesa d'aquest Parlament garantirà aquest principi d'inviolabilitat parlamentària. Cap diputat no pot ser perseguit per expressar les seves opinions o per exercir lliurement el seu vot. Des d'aquesta presidència insistirem d'una manera intensa. És que la presidenta Carme Forcadell fos condemnada a 11 anys i mig de presó per permetre un debat parlamentari. Deia la presidenta Forcadell: en un Parlament s'ha de poder parlar de tot. S'ha de poder parlar de tot. En aquest sentit, seguint aquest mateix compromís granític amb la democràcia, em comprometo, doncs, a protegir els drets de tots els diputats i diputades. En aquest Parlament s'ha de poder parlar de tot i s'ha de poder debatre de tot, sense pressió de cap altre poder públic ni l'amenaça de poder ser privat de llibertat. Poder tornar a fer política amb l'absoluta llibertat i sense cap condicionament que la voluntat del poble de Catalunya que ha escollit aquests 135 diputats.